queda dispara l'ocupació a les cases rurals de la Terra Alta aquest Nadal. El sector ha rebut amb sorpresa les altes xifres d'ocupació, que ha arribat al 80% a Nadal i fins al 90% a Cap d'Any. Este serà un dels temes de l'informatiu d'aquest dilluns 3 de gener, però tenim altres notícies en titulars. Salut declara més de 1.000 nous contagis per Covid-19 a l'Ebre des de l'inici d'any. El risc de rebrot puja fins als 3.822 punts. La cavalcada de Reis de Tortosa serà més llarga i sense caramels. La temàtica girarà al voltant dels musicals de Disney. En futbol, l'Ascó perd 3-1 al camp de la Grama i es complica més la permanència. El sector turístic de la Terra Alta ha rigut amb sorpresa les altes xifres d'ocupació aquest Nadal, que ha arribat fins al 90% per Cap d'Any. Les restriccions per frenar els contagis per la Covid, amb el toc de queda i aforaments limitats a la restauració, van disparar les reserves. La irrupció de la variant Omicron i les restriccions per frenar els seus efectes han colpejat el sector de la restauració, que han patit moltes anul·lacions d'última hora a les portes del Nadal. Però l'altra cara de la moneda l'ha vist al turisme rural, que ha rebut amb sorpresa les altes xifres d'ocupació. Pilar Miró és la presidenta de l'Associació de Turisme Rural de la Terra Alta. Ha propiciat molt perquè el toc de queda, clar, la gent si vol fer una miqueta de sobretaula i estar tots junts, no? Doncs amb un toc de queda és impossible. I clar, també amb l'ocupació del 50% dels restaurants, això també ha influït en que moltes famílies es reunissin en cases rurals. La comarca de la Terra Alta ha arribat a una ocupació del 80% al Nadal i del 90% a Cap d'Any. Els visitants han estat famílies d'entre 6 i 8 membres. L'ocupació ha estat ocupació familiar, no ha estat ocupació de fer festes i com ha sigut altres anys, no, ha sigut més de família. Poques persones dins de tot, no? 8 persones, 6 persones, potser 10 persones, no? Més que res, doncs, els pares, amb els fills, amb els seus nets, ha sigut més això, no? De cara al Pont de Reis, l'entitat preveu arribar a un 65% d'ocupació. Pel que fa a la pandèmia, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha declarat des de dissabte i fins aquest dilluns 1.075 nous positius per Covid-19. D'aquests, 298 corresponen a les darreres 24 hores. En aquesta regió han mort 200 persones des de l'inici de la pandèmia, cap més en les últimes hores. També des de l'inici d'any el risc de rebrot ha augmentat fins a 895 punts, situant-se en 3.822. A la regió hi ha 34 persones ingressades, una menys en les últimes 24 hores. I els experts no s'aventuren a fer pronòstics sobre en quin moment arribarem al pic de la sisena onada de la pandèmia. L'elevat nombre de casos no permet fer estudis de contactes i amb tants festius pel mig hi ha massa interrogants per saber en quin punt de la corba ens trobem. És l'opinió, per exemple, de Daniel López Codina, investigador del Biocoms de la UPC. En aquests moments és probable que ens trobem en el retrocés de la pandèmia provocada per la variant Delta, però encara no sabem com afectarà els casos de l'Omicron als hospitals. Avui per avui és impossible saber quan arribarem al pic d'aquesta onada. És possible que estiguem a prop del màxim, és possible. És possible que en una setmana, en 15 dies, el tinguem, però realment no podem afirmar res. La pandèmia no s'ha acabat, no la tenim controlada, no podem preveure quina serà la seva evolució a mig o a llarg termini, per tant, cal ser pacients i no donar per acabada la pandèmia un altre cop. De fet, molta gent està fent el discurs de que l'Omicron ja és el final de la pandèmia. Bé, ja ho anirem veient. Pel que fa a la infecció simultània de Covid-19 i grip detectada a Israel, en una dona embarassada asseguren que no ens hem d'alarmar, ja que és habitual que dos virus es solapin. El que és important és que no tinguem epidèmia de grip i epidèmia de Covid-19 al mateix temps, fent que siguin dues vies d'entrada als hospitals, que això podria causar problemes. De moment encara no sembla que això ens amenaci, però en qualsevol cas la doble infecció no és cap amenaça. El que sí que ja afirmen els experts és que la variant Omicron provoca menys casos greus. Faltarà saber, però, el percentatge de millora i que la variant Delta desaparegui definitivament per començar a parlar de control de la pandèmia.
Deixem de parlar de pandèmia i parlem ara del Dani, el primer ebrenc del 2022, fill de la Saana i el Bouyard. El nadó va néixer a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta l'1 de gener a les 3:37, amb un pes de 4,165 kg. Una xiqueta, l'Alexa, ha estat el primer nadó del 2022 a Catalunya. És de Barcelona i va néixer a l'Hospital de Sant Pau quan tot just passava la mitjanit de l'1 de gener. Va pesar 3,765 kg i els seus pares són la Valentina i l'Alexander. I pel que fa a la demarcació de Tarragona, la Candela va ser la primera en néixer, la quarta de Catalunya. Ho va fer a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Els seus pares són a Jèssica i l'Ariel i el nadó va pesar 3,740 kg. D'altra banda, avui els expliquem que el jutjat de Guàrdia de Tortosa ha imposat una pena de 600 euros de multa i 16 mesos sense poder conduir a un camioner que circulava ebri per l'AP7. Els Mossos d'Esquadra el van arrestar per un presumpte delicte contra la seguretat vial i conducció sota els efectes de l'alcohol. L'home haurà de pagar la multa a raó de 5 euros diaris durant 4 mesos. Els fets van passar aquest dissabte a la nit, quan un altre conductor va alertar el 112 en veure un camió que feia ziga-zagues a l'alçada d'Ulldecona. Els policies el van localitzar a l'àrea de servei del Baix Ebre i en fer-li la prova d'alcoholèmia va donar 0,93 mg/l, quan el límit per a conductors professionals és de 0,15. Els agents el van detenir i traslladar a la comissaria de Tortosa, mentre que el vehicle va quedar immobilitzat. Segons el testimoni, l'home portava 10 quilòmetres conduint de manera temerària. I el Seprona de la Guàrdia Civil investiga un veí de l'aldea com a suposat autor d'un delicte de maltractament animal. Agents del cos van descobrir l'estiu passat en una finca a propietat de l'home prop d'una vintena de gossos de caça que es troben en condicions insalubres. Segons el cos armat, la instal·lació no complia els mínims exigits per al benestar animal, amb alimentació insuficient i inadequada, escassetat d'aigua, brutícia i insectes, a més de no estar resguardats d'inclemències climàtiques. El propietari es va comprometre llavors amb el Seprona a resoldre aquestes deficiències, però després d'una inspecció fa uns dies, els agents van comprovar que seguien en la mateixa situació i fins i tot en faltava algun. Davant d'aquesta constatació, el Seprona va citar a declarar el propietari com a investigat per un suposat delicte de maltractament animal. Els 17 animals localitzats a la finca en la inspecció recent han estat traslladats a una protectora concertada amb l'Ajuntament de l'Aldea, quedant a disposició judicial. La locomotora Cuco de Móra la Nova ja està a punt per a la seva inauguració, després de 2 anys de treballs. Es tracta de la locomotora de vapor més antiga en funcionament a Catalunya. Després de 2 anys de treballs, la locomotora Cuco ja està a punt per ser inaugurada. L'Associació per a la Preservació del Patrimoni Ferroviari Industrial de Móra la Nova ja va posar en funcionament aquesta màquina de vapor durant la festa del ferrocarril aquest passat mes de desembre. La Cuco és una locomotora del model MZA-606, fabricada al 1885 a Bèlgica. El president de l'associació, Jordi Sosplugues, ha explicat que es tracta de la locomotora de vapor més antiga en funcionament a Catalunya. Bueno, es tracta de la locomotora que actualment ja podem dir, perquè ja està restaurada, que és la locomotora més antiga de vapor en funcionament a Catalunya, no? Ens ha costat 2 anys de treball, ha sigut una experiència realment molt enriquidora, perquè per nosaltres restaurar un enginy d'aquest tipus de tants i tants anys doncs ha sigut una tasca apassionant, buscant qui ens podia assessorar, perquè no teníem tot el coneixement, fabricant totes aquelles peces, perquè no podíem anar a la Renfe, no en teníem de recanvi d'aquestes ja, és molt, molt més antiga aquesta locomotora. I bé, doncs de fet a la festa del tren la vam poder posar en servei per primera vegada. Ara li cal fer alguns ajustos, que els farem a les dates properes, i seguidament, doncs en pocs dies, anunciarem la inauguració oficial. Sosplugues ha explicat que la Cuco és de les poques locomotores de la col·lecció del Museu del Ferrocarril de Móra la Nova, que és propietat de la Generalitat. Aquest dilluns l'Ajuntament de Tortosa ha anunciat els detalls de la cavalcada de Reis del proper dimecres. Serà més llarga, sense caramels ni entrega de regals al Parc Municipal Teodor González i la temàtica són els musicals de Disney.
Un any més, la cavalcada de Reis de Tortosa s'ha adaptat a les restriccions per la pandèmia de la Covid-19. Els Reis tornaran a arribar pel riu Ebre i després de visitar el pessebre vivent de l'Església del Roser, es desplaçaran fins a la plaça de l'Ajuntament, on rebran les claus de la ciutat. Des d'allí, al voltant de les 6:45, s'iniciarà la cavalcada que s'allargarà fins a la plaça del Carrilet, sense caramels ni entrega de regals, al Parc Municipal Teodor González. Els altres anys, anys normals, per a que ens entenguem sense pandèmia, la finalització de la cavalcada era al Parc Teodor González, amb l'entrega de regals, amb un lloc on s'hi congregava molta gent. El que fem és que això ja no ho farem, per la situació que hi ha de pandèmia, no hi ha entregues de regals, tampoc tenim caramels enguany, però sí que els Reis podran passar per tota l'Avinguda Generalitat i el que fem és allargar el recorregut fins a la plaça del Carrilet per tal de que tothom tingui més espai i pugui disposar de més mesures de seguretat pel que fa a la pandèmia, tot i recordar que s'ha de portar mascareta i que s'ha de mantindre també les distàncies. Enguany, la temàtica de la cavalcada és dels musicals de Disney, amb els personatges de Frozen, Aladdin o el rei Lleó. I és una cavalcada que la temàtica és musicals, els musicals de Disney en este cas, i per tant hi trobarem els musicals d'Aladdin, hi trobarem a Frozen i hi trobarem al rei Lleó. Per tant, un any més tornem a fer una cavalcada molt participativa i participaran totes les entitats de cultura popular de la ciutat si la pandèmia ens ho permet. Per tant, sabeu que estem en una situació de molts positius a nivell de ciutat i de país i per tant podem dir que esperem que tothom pugui sortir, però en tot cas el que volem és recuperar l'alegria de poder tindre doncs, una cavalgada que realment vagi pels carrers i que els xiquets i xiquetes puguen xalar una nit com esta i puguen veure la màgia que és portar tindre els Reis a prop i poder passar per davant seu. Tots els participants en la cavalcada, al voltant de 250 persones, inclosos ses majestats els Reis d'Orient, hauran de portar mascareta durant tota la cavalcada. I els patges reials van arribar en posta aquest diumenge a la tarda per recollir totes les cartes dels xiquets i xiquetes pels Reis d'Orient. Els patges també van rebre les claus de totes les cases de la ciutat perquè els Reis puguin fer arribar els seus regals. Els patges reials van arribar en posta aquest diumenge a la tarda per recollir les cartes de tots els xiquets i xiquetes que encara no les havien pogut enviar als Reis d'Orient. Es va dur a terme una desfilada des del pavelló firal i fins a la plaça de l'Ajuntament, on els patges, més enllà de recollir les cartes, també van rebre les claus de totes les cases de la ciutat perquè els Reis d'Orient puguin fer arribar els seus regals. Els patges s'adelanten als Reis per rebre la clau màgica que obrirà totes les portes i finestres per tal que el dia 5, juntament amb els Reis, puguen tornar a formar part de la cavalcada i durant la nit, del dia 5 al dia 6, mentre tots els xiquets i xiquetes d'Amposta dormiran, els patges i els Reis faran la seva funció d'entregar a cada casa els regals. Els Reis d'Orient arribaran a Amposta a la tarda del dimecres 5 de gener. Com és habitual, ses majestats entraran a la ciutat a les 6. En concret, les carrosses dels Reis sortiran del carrer Josep Tarradellas i recorreran diferents barris fins a arribar al carrer Sebastià Joan Arbó. El regidor de festes, Ramon Ver, ha explicat que l'objectiu és evitar possibles aglomeracions. També ha recordat l'ús obligatori de la mascareta de públic i participants. Bueno, para nosotros no es una novedad, porque ya l'any passat ja anaven en mascareta y todos los participants anaven en mascareta. Aquest any qualsevol membre que sortirà a la cavalcada, sigui d'animació o sigui de la cort reial, aniran tots en mascareta, fins i tot els músics, mentre no estiguen bufant, els músics que evidentment bufen aniran en mascareta, i és una manera de complir la normativa i de les mesures de seguretat. Jo animo la gent a participar, i animo la gent a participar també de la nostra cavalcada, que aquest any jo crec que és la més llarga de la història, perquè anirem per tota la ciutat, quasi, per quasi tots els barris de la ciutat, perquè si vius al Grau no et meneges del Grau, si vius a la zona de l'Avinguda de la Ràpita no et meneges de l'Avinguda de la Ràpita, i si vius a la zona del centre doncs, o a l'Avinguda Catalunya. Passarem per totes les avingudes principals de la ciutat. D'aquesta manera el que fem és que la gent s'esponja i s'estire i no estiguem tots amontonats, que és el que no hem de fer. No hem de crear aglomeracions de gent, sinó el que podem és, ja que els Reis passaran per tots aquests carrers, que la gent vagi estirant-se i que no vagi a pilotonant-se perquè no és el que toca. Un dels patges reials que ja ha arribat a Amposta ha garantit que se seguiran totes les normatives de seguretat. Tant els patges com els Reis seguirem totes les normatives vigents i actuals, per tant que tot i la pandèmia sigui un acte completament màgic, enfocat a les famílies, infants i xiquets, que puguen disfrutar d'una nit màgica i com a principals personatges, els Reis i els patges.
futbol, l'Escó va perdre 3-1 al camp de la Grama i es complica més la permanència. L'Escó va fer un pas enrere en les seves aspiracions de permanència després de perdre al camp de la Grama 3-1 en el darrer partit de la primera part de la Lliga. Tot i la derrota, els riberencs van començar bé i al minut 7 Gerard Badia va robar la pilota, va realitzar una molt bona passada a Sardà i aquest no va perdonar marcant el 0-1. Després d'uns minuts sense perill, una centrada de la Grama que l'Escó va rebutjar malament la va aprofitar Molins per empatar. Els visitants van baixar d'intensitat i això van aprofitar els locals per dominar. Superada la mitja hora de joc, Fran va veure avançat el porter esconenc i des del mig del camp va marcar un golaç, capgirant així el marcador. A la segona part, els de Germán Inglés van sortir amb ganes i l'empat hagués pogut arribar en una gran posada de Marcel que no va poder rematar ningú. A partir d'aquí, la Grama va dominar i Molins, al minut 61, va sentenciar el partit marcant el 3-1. Els canvis esconencs a la mitja part i a la segona no van ser el revulsiu que es buscava. L'Escó, en el darrer tram, es va llançar amb tot en atac i va provocar que les contres locals portessin molt de perill. Després d'aquesta derrota, toca seguir treballar i mirar d'anar sumant punts cada setmana perquè la salvació cada cop està més lluny. I el Tortosa anunciarà la destitució de Guillermo Camarero com a tècnic del primer equip tortosí pel joc mostrat per l'equip i els resultats obtinguts en la present temporada, que no estan satisfent les expectatives de l'afició. La Junta de l'entitat Roig i Blanca també ha anunciat que substituirà l'equip tècnic actual per un nou equip encapçalat pel tarragoní Gabriel Amores, amb l'esperança que serà el revulsiu que necessita l'equip per fer aflorar la qualitat dels seus jugadors individualment i la de l'equip en el seu conjunt. El nou entrenador, Gabri, ha estat tècnic del Cambrils i del Torredembarra en els últims anys, competint amb èxit a la primera i segona catalana. En aquests moments, el Tortosa és segon amb 23 punts del subgrup 8B de la segona catalana a un punt del líder, l'Aldeana, ubicat en llocs que donen dret a lluitar per l'ascens. Arròs Montsià patrocina aquest espai. I en este punt de l'informatiu arribem a l'espai del temps. I avui comencem amb aquesta imatge tan bonica des del Delta de l'Ebre, amb aquests núvols baixos que s'han format sobre el mar a primera hora del matí per la inversió tèrmica i amb temperatures mínimes que en les fondalades i arran de mar s'han situat entre els 3 i els 5 graus. Per aquest dimarts, durant el matí, tindrem una jornada més o menys semblant a la d'aquest dilluns, amb ambient assolellat, però amb núvols alts i prims que aniran entrenyinant el cel. A partir del migdia i la tarda arribaran més núvols amb el pas d'un front que ens portarà per un costat pluges, en especial a l'interior, i per l'altre vent. Vent que fins a migdia serà fluix i de component sud, però ja a partir de la tarda i la nit entrarà el mestral amb cops moderats o forts o molt forts ja ben entrada la nit i la matinada. Pel que fa a les temperatures mínimes, molt semblants i màximes, que en general ja seran més baixes arreu del territori, amb valors que difícilment superaran els 18 o 19 graus. Estat marítim tranquil fins a la tarda. A partir de llavors, amb l'entrada del vent, maró en tota la façana litoral. I l'avanç de previsió per als propers dies ens porta encara a inestabilitat fins dimecres. A partir de dijous, més estones de sol en general i temperatures ja més normalitzades per a l'època de l'any en què ens trobem. I acabem amb aquesta fotografia des del Port de la Ràpita. Imatge d'aquest diumenge al vespre amb aquell cel rogent que ens assenyala el canvi de temps que ja tenim ben a la vora. I fins aquí aquest espai informatiu. Recorden que poden seguir informats a través de canal20ebre.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.